Hola. Hem de parlar. Perdoni, eh? Ai, mira, jo me'n vaig a casa. Molt bé, passi-ho bé. Pensa el que t'he dit. Qui és aquesta? El meu pare. No te n'has... Oh. Una altra vegada. Què tal per Madrid? Bé, estic mort. He arribat fa 2 hores. Però em van obligar a fer la funció d'ahir. I què tal amb el teu pare, Roger? Hòstia, l'altre dia ens vam emprenyar molt, assajant. Molt. Però és que és molt pesat, el tio, eh? Es pensa que és bo, que en sap molt. I ja està molt passat de moda. Baixa el cap, sisplau. Sí, baixo el cap. Què tal tot? Estàs superguapa avui, eh? Gràcies. Molt guapa. Fem un cine un dia d'aquests? Fem un cigarro, ara? Sí. Tens? Sí, espera't un moment. Ei, hola! També fuma. Foc? Foc, foc. Espera. Vale. Us fem un cine? Un cine, sí? Vale. Vale, després anem a sopar. Vale, però tu estàs a Madrid els caps de setmana, no? Bueno, durant la setmana. Jo no puc durant la setmana. No? No puc. Acabo sempre supertard i... Vale. Bueno, ja provarem moments. Sí, clar, sí, home. Hola. Ei, què tal? Estàs molt guapa, eh? Sí, gràcies. Tu també estàs molt guapa. Vols venir aquest vespre de la funció? M'encantaria. Sí? Sí. A quina hora és, ara? No tens res, m'has quedat. Tinc assaig, però puc sortir més d'hora, potser avui. Puc Sí? demanar... Sí. Ja t'espero i després anem a prendre una cosa, no sé. Vale, perfecte. O el que vulguis. Sí, a més estic al costat de casa. Si vols, pots venir a sopar i tot, no sé. A casa I m'expliques això del doblatge, que tinc moltes ganes de que m'expliquis com funciona és això. molt difícil. Sí? Però t'agradaria fer doblatge? M'encantaria. Però has de posar la boca així. Així. Una cosa pel doblatge és bàsic. Tu saps dir, per exemple, ou amb la boca tancada? Ou. No, estàs amb la boca oberta. No, ou amb la boca tancada. Tancada del tot. Clar. Això ho sabem fer nosaltres. A veure, fes-ho. Mira, ou amb la boca tancada. Ou amb la boca tancada. Era això! Ara ja puc fer. Vindràs? Vindré. A la tia. Va dir el meu pare que vas al cine. Amb ell. No, O que heu quedat no molt vull bo. anar. Sí, bueno, vam quedar. I què? Eh? Què? I amb mi no penses anar al cine? Et poso nerviós, no? Sí, Som una massa mica. atractius, eh?